Besalú. Besalú és un poble turístic de la província de Girona amb 2.500 habitants. El seu nom prové de la paraula Bisoldunum, que significa fortalesa entre dues aigües, el riu Fluvià i la riera de Capellades. Besalú i el seu entorn històric medieval és considerat com un dels millors conservats de Catalunya. L'església de Sant Vicenç de Besalú, documentada al 977, és un temple de 3 naus amb creuer i 3 absis semicirculars. Principalment d'arquitectura romànica, la porta és d'estil gòtic i el campanar d'arquitectura barroca. El monestir benedictí de Sant Pere fou fundat el 977 pel comte Miró de Besalú, encara que el temple actual data de finals del segle XII. Es conserven 3 naus, encara que el claustre i altres edificacions annexes van acabar desapareixent al segle XIX.